Cada 8 de març celebrem l'aliança entre dones per a defensar els nostres drets conquistats. Queda molt per fer i nosaltres seguim lluitant. La data de 8 de març és nostra, és internacional i és reivindicativa. Prou de violències masclistes, quotidianes i invisibilitzades que vivim les dones, sigui quina sigui la nostra edat i condició. Volem poder moure'ns en llibertat per tots els espais i a tota hora. Denunciem que ser dona sigui la principal causa de pobresa i que se'ns castigui per la nostra diversitat. Reivindiquem que la nostra situació laboral ens permeti desenvolupar un projecte vital amb dignitat i autonomia i que l'ocupació s'adapti a les necessitats de la vida, l'embaràs, o les cures no poden ser objecte ni d'acomiadament ni de marginació laboral, ni han de minvar les nostres expectatives personals ni professionals. Ens volem lliures, ens volem vives, feministes, combatives i rebels. Avui la vaga feminista no s'acaba, seguirem fins a aconseguir que el món sigui nostre i el que volem.